El Sants no ha pogut sumar la tercera victòria consecutiva a la Lliga. Els de Tito Lossio han perdut el camp del Sant Juan Atlètic Montcada per 3-2. Tot i empatar dues vegades, els verd i blancs al final no han pogut puntuar. Carlos Mellado ha sigut l'home encarregat de sentenciar el partit amb un gol al minut 80. Sabut pel resultat, era un camp on sabíem que jugar és difícil, és complicat, l'equip rival és molt intens i no ens acaba d'ajudar aquest tipus de, ni de camp ni d'equip. Però bueno, hem intentat plantejar el partit d'una manera que tampoc estem gaire acostumats. No ens ha sortit del tot malament, però sí, els seus forts no els hem sabut aturar. Jo crec que està un partit bastant net, se l'han emportat. Enhorabona per ells i a seguir endavant.